Benvinguts i benvingudes al curs Accessibilitat. Introducció al disseny de materials docents accessibles. En aquest curs aprendràs a aplicar una sèrie de consells pràctics que t'ajudaran a fer molt més accessibles els materials docents digitals que puguis crear. Cal remarcar, però, que aquestes orientacions són útils per a tots i totes els estudiants, no només per a aquells o aquelles que presentin algun tipus de discapacitat. El curs es basa en la teva activitat. Per això et proposem una sèrie d'activitats d'avaluació que podràs fer al llarg d'uns 30 dies. Aquest curs està pensat en modalitat semipresencial, de manera que disposaràs de dues sessions presencials en les que aprofundirem de manera pràctica i a partir de les necessitats concretes que pugueu presentar en com fer més accessibles els vostres materials docents. El curs s'estructura en diferents blocs. Un primer bloc on trobareu eines de comunicació, com un tauler d'avisos i notícies, un fòrum de dubtes i també una de les activitats de seguiment que us proposem. Aquesta activitat consisteix a crear entre tots i totes un glossari dels termes clau que utilitzarem en aquest curs. També teniu un bloc d'informació general en la que podeu accedir a la informació del propi curs i també a les activitats d'aprenentatge i d'avaluació que us proposem. Per a aquells de vosaltres que us és més útil disposar d'una programació setmanal, hem preparat una taula de planificació en la que us orientem en quan fer les activitats proposades. Com us comentava, les activitats d'aprenentatge i avaluació estan dividides en dos tipus. Unes són activitats de seguiment i altres activitats d'avaluació final. Per a superar satisfactòriament aquest curs, us demanem que realitzeu com a mínim una activitat de seguiment i una activitat d'avaluació final. Però, si voleu, podeu fer totes les activitats que desitgeu. En un dels primers blocs veurem com tractar i com dirigir-nos a una persona amb discapacitat. Per no fer-vos un spoiler d'aquest material, us recomanem que el consulteu. Després, ens introduirem al concepte d'accessibilitat digital i com afecta o com ens pot afectar en el nostre dia a dia a partir d'històries personals de persones amb discapacitat que utilitzen aquestes eines. A continuació, aprendrem a crear continguts digitals accessibles amb dos tipus de programes que tots i totes nosaltres utilitzem molt habitualment, com són un editor de text i un editor de diapositives. En aquest punt, cal remarcar que les orientacions que treballarem i que aprendràs a aplicar són independents del programa que utilitzis. Per tant, poden ser útils i han de ser aplicades sempre que creem un material digital docent. Seguidament, veurem quines són les opcions que ens ofereix a l'entorn virtual de formació Moodle per a fer que els materials que hi creem directament siguin molt més accessibles. Com ja us he comentat, disposarem de dues sessions presencials en les que aprofundirem de manera molt més pràctica i a partir dels vostres suggeriments, dels vostres dubtes, de les vostres necessitats concretes en com podem fer molt més accessibles els materials digitals docents que creem. Per últim, disposem d'un bloc amb recursos per aprofundir en tots aquests temes en funció de què és el que més ens pugui interessar o del que puguem necessitar. Us recordo que aquest és un espai dinàmic que anirem enriquint entre tots i totes nosaltres. Per això és important consultar-lo periòdicament. Res més, espero que gaudeixis d'aquest curs tant com hem gaudit nosaltres tot preparant-lo.